Fem més de 10 metres de desnivell, però amb 1,5 quilòmetres fins a arribar a baix i la retornada. Hem de caminar lliures, perquè tampoc arrossegarem neu a pedres. Tota nevadeta darrere d'aquest coll primer és el que s'amanya, que està damunt d'Ordino. Enrere hi havia un sot d'aquests que fan els cursos escarbant, van ficar el terrible i van retornar. Darrere, moltes raquetes, uns que estan molt... Però espereu, us ensenyaré una altra cosa que aquí la veureu molt a prop, aquí. I aquí veieu el tall del llamp. Aquí al mig. L'ocell quan arriba a menjar. I si tot va bé es podria... Que en tinc altres que és on mengen les mallarengues, el pinsà, tots aquests altres. Exacte, sempre hi ha el que rep totes les clatellades. Llavors ens van explicar ara fa uns dies que deuen salvar la família, perquè hi ha algú que està a la web. Sí, pero es igual yo. No sé si és perquè... Creí que estaba en mejor forma. Què veieu? Però no els donem carn pel tema d'agressivitat. És que no es tot. Hosti, com no ho sigui, la veu m'ho semblava. Dic, com no ho sigui, dic... Són de Aquests són Cabarte, de Cabarte, no? Pues, n'hi havia. Oh! Vale, estan... Es veu superbé. Estan hivern. Races per ficar les tuberies i les conduccions de l'aigua. Tot el subministre d'aigües. Molt interessant. A més, un dia tan bon que fa, és una meravella. És una experiència per repetir. I recomano a tot el món que pugui que ho faci perquè és espectacular. El paisatge estupendo, les explicacions molt bones i el guia fantàstic. L'os. L'os m'ha encantat. L'os. I els llops. El Julio m'ha encantat, l'os.